Pelt, Revista de Lletres i Humanitats del Maestrat, és una publicació científica de l'associació Maestrat Viu. Es publica anualment i el del 2020 és el número 3. L'objectiu és modernitzar la cultura literària al Maestrat a partir de la recerca, reconeixent els valors propis a fi de construir una normalitat cultural basada en valors autocentrats. El número 3 recull els següents articles: Carles Salvador i la renovació de la poesia valenciana, Les Falòrnies del Sopepo, un estudi introductori a les rondalles d'Eliseu Bellés, L'interior, una experiència poètica i fotogràfica, la recuperació de Josep Francesc Boix Santmartí, mestre, valencianista i escriptor, i la cançó improvisada al Maestrat i territoris veïns. Es completa amb rutes literàries i ressenyes. Les pàgines de la revista estan obertes a les aportacions de recerques en la mateixa àrea de coneixement.